Hola bonics i boniques, avui anem a aprendre l'essa sorda, que està representada per la doble S, l'essa, la C i la C trencada. En el primer cas, a principi de paraula, podem utilitzar les grafies S, com per exemple enseure, o C si va davant E o I, com per exemple cendrer. En el segon cas, entre vocals, podrem utilitzar la doble S, com és el cas de cassola, o la C davant de E o I, com per exemple en ciència, i per últim la C trencada davant A o U, a façana. Després, entre vocal i consonant i entre consonant i vocal, podrem utilitzar les grafies S simple, com per exemple en apostar, la C davant E o I, en endolcells, o la C trencada en A o U, com en llençol. Per últim, a final de paraula utilitzarem la S a embaràs o la C trencada en glaç. Moltes gràcies!